La línia del taller ve d'un llibre per nens de Christian Bowles, Todavía nada, que ens fa reflexionar sobre la paciència. En el llibre trobem que les il·lustracions estan fetes amb materials reciclats. Després de la lectura d'aquest llibre, al començament del taller, els nens van agafar idees i van començar a crear una nova història per representar-la. Amb l'ajuda dels pares i els monitors, es van fer els protagonistes del conte a mà, i tot el material que es va utilitzar per crear aquests personatges i els fons del nou llibre era de material reciclat que es va portar. M'estic inventant un ninot amb el reciclatge que hem portat entre tots. I aquí ho teniu, el meu personatge. Digue'm de quins materials són i què són cada peça. De llana, de cartró, de xapes i tèlera. I ara què farem amb aquest personatge? Amb els fondos que estem fent intentarem que... que es mogui i que caigui la forma. Per més informació dels tallers, podeu consultar el Facebook de la biblioteca.